Benvinguts a l'acte de celebració dels 60 anys de la Fundació Ramon Noguera. En Ramon Noguera va ser un home generós, emprenedor. Era un visionari, una persona compromesa amb la societat i, sobretot, amb les persones vulnerables. Hem aconseguit acostar-nos als somnis que ben segur l'any 1965 ell i gent com ell, d'arreu del país, van iniciar projectes com el nostre. Un projecte que només té sentit si es fa des dels valors i amb l'objectiu compartit de millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual a qui ens devem. Hem crescut de manera sostinguda, sempre amb la visió d'estar al costat de les persones. Comptem amb més de 20 centres i serveis repartits arreu del territori. Més de 2.000 persones són usuaris dels serveis de la Fundació Ramon Noguera. Comptem amb un equip format per més de 450 professionals.